D'acord, d'acord. D'acord. Realment no vull ser gens reincident en aquest tema, que és un tema que s'està tractant molt actualment, almenys a nivell d'Espanya, però jo sincerament penso que McRuben i Benny B són els millors representants de la literatura castellana, no de rap, actualment. Realment no pot semblar alguna cosa estranya, perquè sincerament, si aneu a mirar els seus vídeos, McRuben i Benny B bàsicament donen a conèixer poesies de la literatura castellana. Per exemple, l'última que han fet és Canción de Otoño en Primavera, ara que estem a estiu, i sincerament penso que aquell tio que l'ha escrit, que no sé ni com es diu, no està a la seva altura actualment. Ja està començant el vídeo, que m'he cansat. Que estaria boig si pensés que ara mateix arriba l'estiu i... a veure... Fa calor i Antònia Font ja ens va avisar fa molt temps que... fa calor. I a més a Lleida ara mateix està passant una onada de calor de 43-46 graus, que la veritat és que em fa patir bastant. Però el que puc fer aquest estiu és bàsicament fer el TDR, almenys a mi, primer de batxillerat, acabo d'acabar, tot aprovat, molt bé. I a partir del meu canal suposo que aniré fent un seguiment de com avança el meu TDR. Aquest és el primer vídeo d'aquest seguit de vídeos que faré esperant el meu TDR, suposo. Faré potser un cada mes o no, potser m'he motivat, potser faré aquest i prou, no ho sé. Però bàsicament us parlaré de la meva presentació, del meu TDR i els meus projectes fracassats. A part del meu TDR us faré uns exemples d'uns altres TDRs que també em semblen molt interessants i que els he pensat després, però bàsicament com que el meu m'agrada més, doncs al final faig el meu. Però TDRs molt interessants, que si no tens cap idea, doncs... bueno, si no tens cap idea d'ara vas malament, però si fas quart d'ESO, jo què sé, imagina que em veu algú de quart d'ESO, doncs això, idees pel TDR que m'agradarien a mi, que crec que us poden agradar i que no les has de fer amb aquesta samarreta. Vale, comencem, espera un moment, que apago això i bàsicament, doncs... ara us ensenyaré les idees fracassades o fracassades no, o què he pensat després de fer el TDR, que sincerament em semblen molt interessants i que potser algú les ha fet o algú les està fent, les està treballant, però bueno, és el... meves idees, vamos, vinga. Estigueu atents, preneu nota perquè començo. Primera idea del TDR seria parlar de l'aigua que es fa mal ús en les ciutats o les ciutats on sigui, perquè realment no donem constància a la d'aigua potable que bé es podria estar utilitzant per altres coses i que nosaltres simplement les utilitzem per rentar-nos les mans, per exemple. Fer un recompte de l'aigua que es malgasta durant l'any o durant 3 mesos per fer així constar que bàsicament el mal ús que fem de l'aigua a les ciutats sobretot és bastant considerable i que com que a mi m'agrada molt l'aigua potable, o sigui, estic parlant d'aigua potable, jo crec que, de veritat que jo crec que és un tema interessant perquè a més està passant actualment i sembla com si la gent no li importés i crec que a partir d'aquest TDR podria desenvolupar algunes idees com per un petit poble, per exemple, iniciatives o alguna cosa així, quelcom així, perdó. El segon tema del TDR seria un tema psicològic, la veritat. Jo crec sincerament que la psicologia és un tema que intriga molts, com pensem i com desenvolupem idees, però bàsicament seria la consciència dels alumnes després d'un examen, o després d'un examen o després d'alguna situació. Vull dir, com relacionaries una nota d'un examen depenent del que has treballat. I seria quelcom així, quelcom. Bueno, realment el que havia pensat per aquest TDR, que no l'estic fent, és fer entrevistes a alumnes després d'un examen que has proposat tu, que has buscat per internet o que l'has fet tu, i a partir d'aquest examen el fan, i després de fer-ho fas una entrevista, i després de les notes una altra. Llavors quedaria el resultat alguna cosa així, vale? A veure si... Mare, què tal t'ha anat l'examen? Bé, jo sincerament penso que aquest examen de lògica era bastant senzill, però a partir he dubtat, a partir d'algunes opcions que m'heu donat he dubtat. Però sincerament la meva nota crec que serà satisfactòria i que no suspendrà. Senyor, què tal t'ha anat l'examen? Bé, sincerament crec que era un tema apassionant, la lògica crec que m'agrada molt i se'm dona bastant bé. No crec que tinga dificultats en passar l'examen, però sincerament m'agrada el TDR, la veritat.
I qui l'hagi pensat és molt bona persona i... jo què sé... i... superbona persona, jo què sé, vinga. Marc, amb què relaciones aquesta nota? Mala sort, ets tonto o a tothom li ha anat malament? Jo crec que a tothom li ha anat una mica malament, perquè les expectatives que havíem deixat són unes i al final la realitat és l'altra, no? I sincerament penso que ha sigut temes de mala sort o opcions equivocades que al final m'he liat. Però el podia haver fet millor. Senyor Osso, a què relaciones la teva mala nota? Creus que estàs per sobre o per baix de la mitja? I per què? Doncs realment crec que aquest examen li ha anat molt malament a molta gent pel que s'ha pogut comentar i sincerament penso que estic per sobre la mitja perquè al obtenir el resultat de 11 sobre 10 no crec que hi hagi molta gent que hagi pogut assolir aquest resultat i la veritat és que han estat 3 punts molt importants i ens anirà bé per continuar a la Lliga, lluitant a dalt amb els millors. I res, partit a partit, espero que tot vagi bé, que no hi hagi lesions, que hem de protegir els jugadors i actualment no parlaré d'àrbits ni del penalti al senyor Tosso, però té tela, té tela. Bueno, ui. Bueno, no, bé està bé. Bé, jo penso que el TDR al final l'has de fer d'una cosa que t'agradi, perquè si no és molt pesat i has de treballar durant tot l'estiu amb això, fer una presentació, i jo ho trobo molt trebat fer alguna cosa que no t'agradi o que no t'acabi de convèncer, i per tant és molt important fer una bona elecció. El meu TDR bàsicament no sé de què és d'història jo diria, però no tracta de fets històrics. És com vivia la gent a la província de Lleida, que jo vic en ella, fa 100 anys. I bé, és un tema que m'apassiona i crec que a tothom li apassiona, o m'apassiona no, però té com intriga, no? Com podia ser que fa 100 anys hi havia gent que no sabia castellà a Catalunya? Bueno, que ara també. Vull dir, crec que no ens apassiona, però ens intriga saber com canvien les coses en tan poc temps, no? L'economia de subsistència. Jo realment ho trobo molt interessant i el TDR jo crec que tracta d'això, no? D'intentar investigar o de passar-t'ho bé, perquè al final jo el que volia fer era un documental, no sé si sortirà perquè la veritat no tinc ni idea. I si voleu més idees de TDR us les donaré, però ara vull passar realment a un vídeo interessant. Vale, ja sabeu que els meus vídeos són una mica estranys, rars, exòtics, són diferents perquè ara faré un canvi dràstic de tema perquè us preguntareu per aquest títol de 9 de març del 2022. Doncs bé, és una data que m'he inventat jo mateix, bueno, no l'he inventat, existeix, o no existirà. És un propòsit, 9 de març del 2022, ara mateix estem a divendres 28 de juny, no sé ni quin dia és, però el problema és que el volia penjar però crec que quedarà del revés, però és igual perquè ara mateix no faré un altre d'això, un altre paper. O un altre paper no faré la data. No, la data tampoc la faré el dibuixat de la data. Que havia pensat era ficar això així. Jo la veritat és que no sóc enginyer, però ficarem damunt d'aquestos enciclopèdies o alguna cosa que tinc aquí. Estarà al revés, però bé, ens en recordarem que el 9 de març del 2022 passarà alguna cosa. Ha de ser el millor dia de la història aquest, vale? Vale, ficaré això aquí i s'hauria d'aguantar, no? Vale. Això es quedarà aquí. En teoria no mouré fins al 9 de març del 2022 i teòricament serà el millor dia de la història. O passarà alguna cosa aquell dia. No sé on estaré, no sé què faré, no sé si viuré, no sé si tindré aquest osso encara, no sé si aquest osso encara estarà viu. Però bueno, és una cosa que no sé, a vegades pensava de fer ja fa molt temps. No ho he vist a cap vídeo tampoc, però quan vaig en bici començo a pensar en coses. Potser aquell dia estaré fora, ni me'n recordaré, no sé si s'ha vist o no, la veritat. Fica 9 de març del 2022, no sé si es veu per la llum o alguna cosa, perquè realment des d'aquí no ho veig, no tinc cap camareta que em digui si s'ha vist o no, em fa por mirar-ho si s'ha vist. Vale, realment no sé si s'ha vist, aquí fica 9 de març del 2022, espero que es vegi, sincerament, perquè si no l'he cagat. D'acord, aquí despedeixo el vídeo, espero que us hagi agradat. Si hi ha hagut algun error és que el meu jo del passat l'ha cagat, i res, però res no diguis res.
I realment espero que us hagi entretingut aquest vídeo. Doncs res, aquí s'acaba el vídeo, espero que us hagi agradat, de veritat, doneu un like, fiqueu a baix a subscriu-me i ja està. Vale, si ets nou, que no crec que ho siguis, perquè sou una mica antiquats els que mireu això. Espero que t'agradi i si no t'agradi, doncs fora. Vinga, adeu. Per cert, me n'havia oblidat, si voleu participar a un sorteig d'un ventilador com aquests que fiquen Antonio Font quan ells volen, heu de seguir-me a mi, Ventiladors 3.0 Antonio Font, i ja subscriu-vos i doneu like. Per això participareu en aquest sorteig i espero que tingueu sort. Vinga, mengeu pomes.